Les expectatives dels empresaris enguany són millors que l'any passat. Asseguren que els vaixells de petita eslora d'entre 6 i 8 metres són els més demandats, mentre que disminueix la venda de grans embarcacions. Las embarcaciones de segunda mano están vendiendo muy bien, sobre todo las embarcaciones de segunda mano que están muy bien de precio. O sea, el cliente está buscando la oferta. Els empresaris participants a la fira noten també la millora, tant en vendes com en lloguer de productes. La gent de Lucas d'aquí de sa illa està buscant tipus de barcos no molt grossos, sinó de petites mitjanes eslores. La gente se ve con más interés, más de compra, más de... No hay tanta gente que venga a verla y se va, la gente se queda, te pregunta, catálogos... Nosotros trabajamos con eslores muy pequeñas, o sea, a partir de 2 metros hasta 8 metros, y el mercado es el que se está moviendo ahora un poquito más. Els possibles compradors s'han mostrat satisfets amb l'edició d'enguany, sobretot amb els preus. Por lo que hemos estado mirando por la zona de los barcos y eso, pues hemos visto de todo, un poco barato, un poco cara. I s'han venut de barcos que ja han passat i això, però bueno, està prou bé, està bé, hi ha molta varietat. La fira romandrà oberta fins demà diumenge. L'horari és d'11 del matí a 8 del vespre.